jo mai havia imaginat que tingués aquest impacte. Vull dir, jo vaig anar a l'institut a buscar el meu germà petit i res, em trobo amb l'antic director i dic, ostres, com estàs? Em diu, molt bé, diu, FBI Sarroca, Em quedo així, dic, sí, dic, l'has vist? I diu, que si l'he vist, no? La vam ficar aquí a la sala de profes, la vam veure tots junts i dic, no ho puc creure. Quan es va proposar fer una projecció al centre de Sant Martí convidant a tot el poble, amb la por aquesta brutal de no saber si realment vindrà gent o no vindrà gent, així van posar unes quantes cadires i de cop es van omplint i cada vegada més cadires i cada vegada més persones. Avui us deixo el Xavi Díaz que presentarà el seu projecte. Hem creat algú maco entre els tres, pel poble en si, vull dir, una sèrie del poble per la gent del poble. Venien uns atacs d'eufòria de uah, no pot ser veritat, o sigui, això ha sortit del meu propi germà, tots els seus amics, de tothom, i s'està projectant aquí, i està sent tot tan espectacular amb el curro que té darrere, i és com una comunió grupal gegant, o sigui, estava plorant i a l'últim episodi eufòric.